tenim el tronc d'aquest 4 de 9 en folre de capgrossos. Abans el 3 de 9 en folre l'han gestionat de la millor manera, l'han treballat de la millor manera per poder-lo descarregar, i ara va camí del mateix aquest 4 de 9 en folre, que els hi dona més problemes que no pas el 3 de 9 en folre, perquè han fet un peu desmuntat, perquè han fet també algun intent desmuntat durant la temporada, i anem a veure com els hi surt a Vilafranca amb l'entrada ja de dosos, esperant a Cotxador i Enxaneta a l'alçada de 600. Castell comença a perdre una miqueta la mida i hauran de saber gestionar-lo i hauran de saber treballar-lo, perquè de moment ja té la Cotxadora que llença un peu, situa l'altre, i l'Enxaneta s'espera per encavalcar-se. Els capgrossos de Mataró també faran el 4 de 9 en folre, cap problema, ja el tenen, sí! 4 de 9 en folre, capgrossos de Mataró, cap problema, molt ben gestionat, molt ben treballat, se'l saben de memòria, saben on estan els possibles problemes, saben quines són les solucions a l'hora de buscar la descarregada d'aquest Castell, amb l'Enxaneta que ja ha arribat al folre, amb la Cotxadora que també amb molta suavitat que surt per no fer patir a ningú d'aquesta estructura, sortida ja de dosos de capgrossos de Mataró, i el descarregaran si no hi ha un inconvenient de darrera hora per 5a vegada aquesta temporada, amb la sortida ara mateix de 6enes ja del Castell, 6enes d'aquest 4 de 9 en folre, perfecte, 3 de 9 en folre i 4 de 9 en folre, s'ho saben de memòria, és la 5a vegada aquesta temporada que es descarreguen junts en una mateixa actuació, això s'ho saben de memòria, i ara el repte de la gamma extra